Benvinguts a la Motxilla de Llibres. Falta només un any perquè celebrem el 200 aniversari del naixement de Dostoievski, aquest grandíssim escriptor de les lletres russes que ens va deixar obres importantíssimes per la literatura universal, com puguin ser els germans Karamazov, Memòries del subsol, L'idiota, Crim i càstig, que gran Crim i càstig, i obres enormes que ens van ensenyar a mirar a fons a dintre de l'ànima humana i a saber-hi veure veritables sentiments i veritables records, perquè si alguna cosa té Dostoievski és que ens sap explicar les coses amb una lucidesa i amb una precisió. I per això, i per aquest preaniversari que vivim, us he portat un breu relat de Dostoievski que s'acaba de publicar, acaba de sortir del forn. És aquest relat breu, publicat per Coma Negra, i que ha traduït al català Marta Nin i que ha il·lustrat d'una manera magistral, personal, com sempre ho fa ell, l'Oriol Malet. El títol és Un arbre de Nadal i una boda, i sona així. Diu: fa uns dies vaig veure una boda, però no. És millor que us parli de la festa de l'arbre de Nadal. El casament va estar bé, em va agradar molt, però l'altra celebració em va agradar més. No sé per quin motiu en veure aquella boda em vaig recordar de l'arbre de Nadal. La cosa va anar així. Fa exactament 5 anys, la vigília de Cap d'Any, em van convidar a una festa infantil amb ball. Doncs bé, ja ho heu vist, aquest és el començament d'un arbre de Nadal i una boda, i com heu pogut escoltar, es tracta d'una narració en primera persona. Però el personatge que assisteix als fets i que, per tant, els explica, és foraster. I això ens interessa molt perquè vol dir que tindrà una mirada distanciada sobre tot allò que narri. El que narra, aparentment, és, ja ho diu, una festa infantil, però en realitat els infants i els regals que se'ls fan als nens són, per l'amfitrió de la festa, el de menys. Ell, això de la festa infantil, ho ha muntat com a excusa perquè els grans es puguin trobar i puguin parlar dels seus assumptes. I quins són els seus assumptes? Doncs els negocis. Els negocis sobre quants diners val un casament. I així és com acaba la història, i no direm res més per no desvetllar gaire res. Només hi afegiré uns quants elogis, i és que és un llibre, és un relat molt detallista. Detallista, però ben trobat, que amb 4 detalls veus clarament l'escena. Explica perfectament bé l'engranatge social a través del qual uns estan per sobre dels altres, a través del qual es produeix abús entre iguals, però també de més alta posició social sobre els altres. Per tant, una obra que, tot i que estigui plantejada per al segle XIX, funciona perfectament per al segle XXI. Penso, sens dubte, que aquesta petita joia pot ser un molt bon detall per regalar aquest Nadal.